Anem a començar l'acte inaugural del curs. Començaré d'una manera una miqueta especial. Us vull proposar de fer un petit homenatge a dues persones que, malauradament, avui no estan aquí. En primer lloc, el nostre company Mafa, que va morir el curs passat. Mafa, et trobem a faltar a tu i al teu animal invisible. En segon lloc, a la nostra alumna i companya de segon d'assistent al producte gràfic imprès, la Nerea Guerrero Manzano, que també ha mort de manera molt ràpida aquest estiu. Mafa, Nerea, us trobem i us trobarem a faltar. Us demano un aplaudiment per ells. Vull donar-vos la benvinguda a l'escola i al curs escolar. Agrair la vostra presència. En aquesta festa veurem que tanquem un cicle per a alguns alumnes i n'obrim un de nou per a uns altres. El tanquem per a aquells que veniu a mostrar-nos la feina que heu fet. En aquest temps heu crescut, heu dibuixat, heu estudiat, heu investigat, heu copiat i esperem que finalment hagueu adquirit eines i recursos per ser uns bons artistes i uns bons dissenyadors. Felicitats per la feina feta. El cicle s'obre per la gran majoria de vosaltres. Mostrant-vos la feina dels companys que han vingut a presentar, us volem encoratjar a treballar de valent. Totes les incerteses que teniu, els neguits, els dubtes, ells també els tenien i esforçant-se i treballant, sobretot treballant molt, avui us mostrem que se n'han sortit. Ànims, amb esforç ho aconseguireu. Aprofito també per agrair als meus companys, als professors, la feina ben feta. Us encoratjo a continuar-la fent de manera tan excepcional. També avui encetem de manera institucional aquest curs i tant nosaltres, els professors, com vosaltres, l'alumnat, encarem amb molta il·lusió aquest nou repte. Us animo a mantenir aquesta il·lusió i energia durant tot el curs. Moltes gràcies i molt bon curs. És per mi un plaer acompanyar-vos en aquest acte d'inici de curs d'un dels centres educatius de referència de la ciutat. I és que el Pau Gargallo és un centre de referència per la seva especialització en els estudis artístics. És un referent per la competència i la capacitat d'adaptació dels equips docents i per la seva capacitat d'anar-se adaptant a les exigències socials, i és per tot això el que ha permès assolir un índex de graduació a tots els estudis molt satisfactoris. Per tant, aquest govern municipal que represento el que vol és agrair i desitjar un bon curs 2024-2025, així que bon curs i que desitjar-vos que tingueu molts èxits en aquesta nova promoció. Gràcies. Benvingudes al Teatre Margarida Xirgu, on avui celebrarem la festivitat de l'inici del curs 2024-2025. Llavors començarem amb el Ricardo Méndez, que ens presenta el seu projecte de Doble Vida, un projecte de gràfica interactiva que promou la vida sostenible. Ricardo Méndez. Fue un trabajo bastante largo. El objetivo principal del curso de gráfica interactiva es realizar un proyecto en el cual tengas que crear, desarrollar, diseñar y prototipar una web y una aplicación móvil. Y además de eso, poder crear una identidad corporativa. Era un tema libre y tenía que resolver un problema de la sociedad actual. Mi propuesta para mi marca, entonces yo escogí 3 temas que serían los eventos, la sostenibilidad y la moda. Bajo el lema y título de Fast Fashion, nace Doble Vida. Doble Vida se define como un evento de intercambio de ropa sin ánimo de lucro, un espacio creativo y también se define como un lugar sostenible. Así funcionaba la web. Era una web bastante corta, bastante pequeña. Ya os dije que era totalmente informativa. Y por otro lado sería la aplicación. Sería la parte más activa de la marca. Tenía todo su sistema de login, todo su sistema de inicio de sesiones, tenías tus notificaciones, te avisaba de cuando había un evento, de que cuando ya habías comprado un ticket. Esto ya fue el montaje de desarrollo. Como antes hubo un prototipo, al final con el resultado, la verdad me gustó mucho. Muchas gracias. Este fue el proyecto Doble Vida y así fue como lo presenté. Ara veurem un projecte que es titula The Reminiscence Wall Collection, un projecte del cicle formatiu de grau superior de modelisme i disseny ceràmic. Un fort aplaudiment per la Isabel González. La meva proposta es diu The Reminiscence Collection. Em vaig inspirar en la corrent artística Bauhaus i a la meva proposta he intentat buscar la bellesa a través de la puresa de les formes més bàsiques, fent modelatge i tècniques manuals.
Això seria com vaig començar a dissenyar les peces que finalment serien l'escultura de paret o wall sculpture que he fet. I he après a utilitzar motlles i amb això em permeteix fer una repetició i reproducció de les peces molt més ràpid del que feia abans. Una mica la meva inspiració de l'obra, i això és un petit esbós, i això seria el primer resultat. I aquesta és la segona proposta que vaig fer i és una làmpada d'aplic de paret. I aquesta seria la proposta final. I això seria la proposta a la paret. Aquesta és l'altra proposta d'escultura de paret, amb diferents peces, i et dona també l'opció de fer la distribució que més t'agradi, de totes les peces amb els pòsters també que vam preparar. I m'agradaria també compartir amb vosaltres un petit vídeo. A continuació veurem un àlbum il·lustrat, que és el projecte final del cicle formatiu de grau superior d'il·lustració. Rebem amb aplaudiments a la Lucía Val. Hola, bon dia. Jo soc la Lucía Val i us presentaré un projecte que m'ha costat moltíssim de temps i moltíssim d'esforç. Aquest projecte és una unió entre la meva passió, que és la il·lustració, i la de la meva cosina, que és la literatura, on he fusionat una representació que va fer ella sobre un assaig teatral d'un poema d'Orfeu i Eurídice i jo l'he il·lustrat. Els meus referents van ser l'Ekaterina Zayats, Ji Min-jong i Son Lee. Vaig començar fent els moodboards dels personatges i dels escenaris. Eurídice és la meva protagonista, que sempre l'he imaginat com una nimfa molt espiritual, molt connectada amb la naturalesa. Persèfone, per altra banda, és com un caràcter més madur. Orfeu és el marit de Persèfone. Hades com a tal no s'esmenta a la història, però sí que l'he volgut afegir. Vaig començar fent els esbossos inicials dels meus personatges, també les escenes que tenia més clares, i finalment, encara que els esbossos eren en digital, vaig decidir fer-ho manualment. Aquest va ser la creació de les escenes, on vaig fer 36 al final, tenint en compte les guardes. Aquestes són les meves il·lustracions definitives, aquesta és la de la coberta, les guardes, i aquestes són on comença tot el plantejament que té Eurídice sobre si hauria de deixar a la seva amada o tornar a viure amb Orfeu. I finalment decideix cridar Orfeu i tornar amb la seva amada. Aquest és el producte final de la coberta i així va quedar el llibre en físic. Tinc un petit vídeo de totes les il·lustracions. Durant el camí de tornada al món dels vius, Eurídice es debat entre acceptar el seu destí o seguir el seu cor. I ara, des del cicle formatiu de grau superior de gràfica empresa, veurem un projecte que està inspirat en el disseny de la postmodernitat. Pujo a l'escenari Kione Valencia per presentar el projecte No Més Normes. Yo soy Kione y os voy a presentar mi proyecto final del grado superior de diseño gráfico. Bueno, para empezar, en cuanto a la definición del proyecto, el título y los contenidos se basan en el libro de No Más Normas. Pues hice una revista, el diseño de espacio expositivo, un vídeo promocional con sus redes sociales. También hay una cápsula explicativa del proyecto. En cuanto al referente principal de manera conceptual en mi trabajo, pues utilicé Milan Doctor. En cuanto al proceso creativo, hay un proceso detrás bastante exhaustivo. Luego quise hacer como lo contrario, con mucho color, así estilo graffiti. Y esta ya pues es la final, la que desarrollé. Porque mi idea principal era yo pegar cosas para que tuviese una estética más analógica y manual. Esta es la tipografía, esta es la marca final, que se puede observar claramente el referente de Milan Doctor con las visuales. Estas son las citas definitivas, estos son los plafones finales, el 1 y el 4, el 2 y el 3. Estos son algunos pliegos generales, he cogido los más representativos. El apartado de intervenciones, yo decía hacer un desplegable, más intervenciones. Este es el apartado audiovisual y ya pues para finalizar el vídeo.
Hurt, el cavaller alat, és un projecte integrat del cicle formatiu de grau superior de còmic. La Violant Parejo ens explica més bé aquesta història. Doncs, com molt bé ha dit la Georgina, jo soc la Violant i avui us presentaré el meu projecte integrat de Hurt, el cavaller alat. El format del meu còmic és un còmic de 26 pàgines en total. Està realitzat en tècnica tradicional, més concretament en gouache, i està fet amb quadricromia. És bàsicament el desenvolupament d'un personatge que jo vaig crear posteriorment abans de tindre una història. Primer us volia explicar el procés que jo vaig seguir. Primer de tot, doncs, us ensenyo com es veien alguns d'aquests moodboards, el guió, disseny dels personatges, proves de color, d'estil, etc. Tot seguit us ensenyo una miqueta ja la part del començament del que ve a ser en si el còmic. Primer tocava fer tota la part d'esbossos i tot seguit us ensenyo una mica el procés. Això és una mica la proposta final, aquesta és la maqueta original, això és la delimitació que el color té en el meu còmic i finalment aquesta va ser la maqueta final. És un format de 2 grapes i per últim he decidit penjar-lo en un format digital. Doncs començo. És perquè pugueu veure una miqueta a l'interior. Aquestes són les guardes, un altre cop les pàgines interiors i aquí ja començaria el còmic. Com podeu veure, aquest és el format original perquè encara no té la tipografia digital que jo vaig afegir posteriorment per fer les traduccions. Moltes gràcies per la vostra atenció. Ara han de sortir a l'escenari 2 alumnes que venen de batxillerat artístic a presentar el seu treball de recerca. Jaque Mate al Sistema, Minerva Canorra i Jofre de la Varga. Som el Jof i la Minerva. I us venim a presentar el que va ser el nostre TR, que es basa en una crítica al capitalisme a través de l'art audiovisual, és a dir, a través d'un curtmetratge. El treball es basa en principalment 2 parts, i és la part teòrica i la part pràctica, que és la part de gravació. El nostre objectiu des del principi ha estat tenir la capacitat de poder expressar una crítica de forma sintetitzada, concisa, metafòrica. Hola, encantada. Adelante, siéntate. I ara procedirem a explicar-vos tot el procés de la creació. Vam decidir començar el projecte buscant 6 paraules clau. Abans de saber de què estem parlant, hauríem de saber què estem criticant. Vam fer una recerca de conceptes generals del capitalisme. Després vam fer una recerca de referents. Aquí comencem amb l'argument de la narració audiovisual. Tenint l'argument, ara toca escriure el guió narratiu. El següent pas va ser realitzar el guió tècnic. I un cop tenint tot això, ja l'últim pas previ al rodatge és fer el guió il·lustrat. Quan vam gravar vam estar un cap de setmana sencer. L'espai d'arts escèniques, al Teatre de l'Ella, ens va deixar una aula per gravar. Com a conclusió hem extret de lo poderosa que és l'eina d'un curtmetratge per expressar una crítica de forma sintetitzada, directa i concisa. I moltes gràcies per tot. Ara el que veurem és un vídeo resum dels projectes de les especialitats que no hem vist. Hola a todos, soy Aneta Fasleva y ahora os hablaré sobre mi proyecto final del grado superior de animación en la escuela de Pau Gargallo. Magenta Forest es un corto animado de 2 minutos hecho digitalmente en 2D. El següent convidat ens acompanya un exalumne de l'escola, que és un creatiu polifacètic, dissenyador gràfic, il·lustrador, ninotaire i caricaturista a temps parcial i amant del teatre de nit. És un plaer tenir amb nosaltres a l'exalumne Marc Torrecillas.
Jo soc en Marc Torrecillas, fa bastants anys vaig estar com a alumne aquí al Pau Gargallo i el títol és Una navalla suïssa i em definien així quan em presentaven, em deien que era una navalla suïssa perquè feia una miqueta de tot, feia disseny gràfic, il·lustració, fotografia, també feia teatre, però això us ho explicaré més endavant. És molt guai estudiar, que està molt bé, que és supernecessari, però no ens hem de tancar les portes a res. Fa 20 anys estàvem començant a connectar-vos a internet, estàvem començant a conèixer el Photoshop, però bàsicament tot ho fèiem amb fotocòpies, a la Repromaster, fotografies, tisores, etc. Jo quan vaig arribar al batxillerat no sabia què volia fer. Llavors posava les orelles i escoltava molt el que explicava la gent. Però les coses que m'han servit més han sigut coses que en aquell moment no vaig ser conscient que estava aprenent. Doncs sempre m'he recordat de no dir si m'agrada o no m'agrada, sinó de pensar per què m'agrada o si està bé o no està bé, si funciona o si no funciona. Tot aleshores començàvem a treballar amb el Photoshop, amb el PageMaker. Us sona? Freehand? Quark Express? Algú pot contestar què és l'art? Doncs vam aprendre a base de teràpia de xoc una miqueta què era l'art, no? I una de les coses per les quals dic que em va canviar la vida va ser per aquests viatges que vam fer. Quan me'n vaig anar a viure a Trondheim vaig començar a fer un blog i vaig començar a escriure parlant del que em passava i com ho estava vivint allà. Jo vull parlar-ne de només una assignatura que en aquell moment odiava profundament amb tota la meva ànima i era dret laboral. La millor assignatura del món, la més avorrida però la més necessària. Com us he dit, jo vaig estudiar disseny gràfic, hi havia uns quants friquis que anàvem amb la càmera reflex. És molt guai mirar abans de fer una foto, bàsicament per planificar. Però amb els anys també he descobert que a l'hora de treballar amb disseny i il·lustració, bàsicament el primer que s'ha de fer abans de dibuixar és pensar. Això són fulls de contactes que fèiem al laboratori per saber què havíem de revelar, com ho havíem de fer, positivar, etc. Aquest va ser el meu primer, entre cometes, treball, el que seria la primera trobada de 10 anys d'alumnes de batxillerat artístic. Aquí, quan estava fent l'últim curs de gràfica publicitària, mentre estaves fent els projectes de classe, et venien projectes de fora i els agafaves. Vaig fer revistes, aquesta és una, és el Badiu Casteller, de la Colla dels Castellers de Badalona, i aquest és un llibre sobre un congrés de gegants que es va fer fa 6 o 7 anys i es va decidir fer el llibre. Eren 300 pàgines. El llibre va trigar 2 anys a sortir, 2 anys, Aquest va ser un altre projecte que vaig fer amb una productora audiovisual que es deia PQAC, fèiem productes culturals audiovisuals. Aquesta era una que em va agradar molt, que es deia Capgrossos i Esparriots a Catalunya. Aquests ulls són de la persona que porta el capgros sobre els gegants de Badalona. Vam fer una exhibició que es deia Fa 100 anys en teníem 40. Una època que jo treballava a un bar i a la màquina tot era text. Voleu que faci uns pictogrames perquè sigui més fàcil? Això és una feina que vaig fer fa poquet, que eren pictogrames per una entitat que agrupa totes les societats de cultura popular de Catalunya. Un dibuix que vaig fer, del qual vam fer una samarreta de festa major. Després vaig fer això, el mateix personatge, s'ha de fer l'escut dels Castellers de Badalona. I aquesta és la que al final va guanyar. Logos de companyies de teatre, sobretot. Aquest és el del Círcul, que també el vaig fer jo. Després aquest és una escola de manualitat. És una productora al Niu de Bambú, al Castell Interior, i aquest és el logo de la meva companyia de teatre. El Virus, això va ser una revista, un col·lectiu que vam fer de companyies independents de teatre de Catalunya. Anem als cartells. Primer, Argilà. El curiós és que vaig guanyar aquest concurs per aquest cartell, però va haver una persona que se'm va acostar i em va dir, una noia, i em va dir, hòstia, tu has anat al Pau Gargallo, no? Diu, perquè aquest cartell és molt estil Pau Gargallo. Unes jornades sobre immigració que es van fer al Círcul. Això són 4 cartells que eren propostes per concursos. Aquest sí que va guanyar a les festes d'aquest barri de Mataró. Quan estava al Círcul, com que vaig guanyar el tema del logo, els hi vaig fer unes plantilles. Aquí cartells de teatre que en tinc la tira. Hi ha la meva primera obra de teatre que es deia Anna, també 2 versions d'un cartell, al barri del teatre, també al Llantiol. El mateix cartell amb 2 petites diferències. Pres Maestro, també que la vam anar a fer a Madrid. Aquesta és l'última obra llarga que he muntat de retrats fets. Alguns són encàrrecs. La majoria, com veureu, són actors, actrius, directors. Actriu, el Jordi Casanovas, Marco. Són retrats, que això, m'agrada molt fer aquestes coses. També m'agrada molt fer caricatures. L'Agnès Marquès, el Borja Espinosa, la Brigitte Lamour, actrius, actors, l'Enric Casasses, l'Alberto, la Roser Capdevila, els Tallets. I aquí són il·lustracions a saco, de coses diferents. Dibuixos a llapis, il·lustracions per una campanya. I això és una obra de teatre meva que es diu L'Invasió de l'Espai, doncs vaig decidir fer un còmic. Però com que és molt complicat fer un còmic, jo només feia les portades. Una il·lustració que em van demanar per una obra de teatre. Aquesta màscara d'aquí la vaig fer quan estava estudiant aquí, però encara m'agrada molt. Aquí hi ha vinyetes, faig així, ploc, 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 ploc. I Homes de Negre, que són uns personatges que faig, són aquests personatges. I fins aquí, espero que no us hagi avorrit molt i gràcies per aguantar. Anem per feina, anem a veure aquests projectes finals. La Marta Aguilera, d'ESDAP, que ens presenta un projecte que es diu Sintonitza. Bona tarda a tothom, soc la Marta Aguilera i ara us presentaré el meu projecte final de grau. Sintonitza és un festival que abarca diferents gèneres musicals. Què passa amb el Sintonitza?
I bàsicament és que el seu futur està en perill, perquè necessita gent jove. Una vegada vaig detectar aquest problema, vaig decidir analitzar quina era la seva estratègia actual. Que si el festival tingués una estratègia comunicativa més cridanera, amb més elements i adaptada a temps actuals, la gent jove assistiria a l'esdeveniment. És aquí quan neix el meu projecte final de grau, Sintonitza 2024. I a partir d'aquí vaig decidir fer la meva estratègia, la qual es dividiria en 3 fases. La primera de tot és la festa. Tot s'inicia amb un cartell, i és que és interactiu i les persones podran fer-se la seva pròpia pulsera del festival. De manera paral·lela es repartirà aquest objecte. Podran descobrir quins són les dades més bàsiques sobre aquesta festa. Una vegada les persones es troben a la festa de presentació, rebran aquest passaport. Passem a la segona, Salvaje. És aquí quan neix un fanzine. Aquest fanzine es faria una publicació trimestral en el qual es donaran a conèixer grups innovadors o bé grups que han sigut pioners importants. La tercera fase és el festival. Això s'inicia amb la distribució del cartell. S'ha dissenyat un programa en el qual n'hi ha la informació necessària tant de l'espai com dels horaris musicals. Es va proposar de fer-li un regal als usuaris amb el cartell oficial. S'ha dissenyat una línia de marxandatge. Aquestes acompanyaran els usuaris des de l'inici fins al final d'aquesta estratègia. Fins aquí el meu projecte final de grau. Moltes gràcies. Doncs cridem a Laxmi Cueto, d'assistent al producte gràfic imprès, amb un treball que es diu Disseny Editorial Aunoia. Buenas tardes, me llamo Laxmi Cueto Ramírez y hoy os vengo a presentar mi obra final. Esta revista trata de hablar sobre los tabús sociales. Comenzó con los referentes. Salió 2 propuestas. Como aquí podemos ver, hay 3 tipos de paginaciones distintas. Y a la hora de los colores, tiré por la paleta de la bandera del colectivo. No solo es texto e imagen, sino que utiliza elementos visuales como estos iconos que se pueden ver aquí. Por un lado podemos ver el referente, luego mis bocetos a mano y cómo se fue componiendo hasta llegar a los resultados finales. Lo que mi idea principal era bastante jugar con las tipografías, al igual que todo el tema de los colores. Se fue creando esta identidad. Cada página tiene un color. Aquí nos podemos encontrar con el flyer, la tote bag, la propuesta definitiva. Gracias por vuestra atención. Seguim amb el cicle de còmic i amb la Xènia Alcántara amb Asfíxia. Jo soc Xènia Alcántara i us vinc a presentar el meu projecte final de còmic, anomenat Asfíxia. Jo des d'un primer moment sabia que volia fer alguna cosa relacionat amb els problemes mentals. Primer de tot vaig fer la creació de personatges. La protagonista és l'Alba, és una noia de 16 anys que està començant noves etapes i a mi el que més em va inspirar van ser aquestes cançons que parlen molt del tema. Més de dibuix vaig escollir a la Sophie Margolin i la sèrie de Samuel. El meu procés del còmic començava fent un guió en petit, a l'storyboard, després faig el line art i després vaig posar el color. Vaig decidir fer una 4 en digital, és a dir, amb el Procreate i l'Apple Pencil. Tipografia, vaig decidir fer jo la meva pròpia. Al final li vaig posar aquest color i això és una mica de merchandising. Després aquest és el còmic definitiu que ho passaré ràpid per després passar pàgina a pàgina. I ja està. Ara us deixem amb un vídeo on hi haurà diferents projectes. El projecte integrat de gràfica interactiva té com a objectiu dissenyar i desenvolupar una web i una app. Vaig començar analitzant referents gràfics. Vaig dissenyar el prototip de l'app i la web assegurant-me que la interfície fos intuïtiva i atractiva. Un cop aprovat el prototip, vaig començar a programar la web i l'app amb HTML, CSS i JavaScript. Finalment, vaig fer un vídeo promocional de l'aplicació explicant els avantatges del producte. Soy un bomiona, exalumno del ciclo formativo superior de animación de la Pau Gargallo, y este es el corto que realicé para el proyecto final, titulado El Ascenso. Mi corto animado 2D trata de 2 adolescentes que quedan en una ciudad para subir un edificio abandonado. Y hasta aquí todo lo que podía explicar de mi corto. Espero que sea de su agrado y gracias por escucharme.
soc la Núria Mateu Sagués i us presento el meu projecte integrat. Del Rebedor al Vàter fusiona la narrativa visual amb la sonora i consta d'un llibre il·lustrat i un podcast. Aquest viatge proposa una exploració reflexiva a través dels espais de la llar. Cada capítol del llibre us porta a una estança diferent, amb una cita que utilitzarem per obrir l'episodi del podcast. El llibre compta amb 17 il·lustracions, fetes amb la tècnica de l'ecogravat. Les matrius estan fetes amb punta seca sobre tetrabrics, estampades al taller de l'escola i a casa amb l'ajuda d'una màquina de fer pasta com a tòrcul. Vaig decidir introduir el fil al meu projecte cosint alguns gravats. Espero que aquest projecte us animi a seguir reflexionant i aprenent sobre aquests temes de manera col·lectiva. Doneu-vos les gràcies al Marc, no sé si encara està aquí, a tots els que heu presentat, i a vosaltres. Ens veiem demà a classe. Salut!